Tarragona ha celebrat el Dia Internacional contra la LGTB-fòbia, mostrant el seu suport al col·lectiu. Els membres del consistori s'han concentrat al pati Jaume I per rebutjar les actituds LGTB-fòbiques. Marina Cendra, membre d'H2O, ha llegit el manifest alertant del ressorgiment dels discursos d'odi i reclamant que es compleixin i despleguin totes les lleis enfocades a protegir les persones del col·lectiu. L'alcalde Pau Ricomà i la regidora de Feminismes i LGTBI, Cinta Pastor, han subratllat la feina que està duent a terme l'Ajuntament, impulsant eines d'ajuda i denúncia. També han demanat més recursos per poder continuar executant aquesta tasca.